bon vespre, amics i amigues, i una vegada més, com s'ha dit ja, toca defensar la llibertat d'expressió. Una vegada més, i ja ho sabíem, ens toca sortir a les places del nostre país. Com ara acaben de llegir el manifest, i és digne de recordar-ho i fer-ne menció, diu el Joan Coma que passi el que passi, hem de mantenir la calma, hem de practicar la no violència i hem d'haver après que ens cal aquella desobediència civil, pacífica i resistent. I també, estimats amics, com va dir la nostra presidenta al Parlament, això no va de persones, això va de democràcia. I per això som aquí, perquè nosaltres sabem que la nostra proposta, el nostre objectiu, és molt més gran, és molt més potent, va molt més enllà. Nosaltres sabem que a través d'aquesta revolta dels somriures, aquesta revolta pacífica, hi ha un poble unit, hi ha un poble fort, hi ha un poble combatiu, que anhela la llibertat que tants d'altres, abans que nosaltres, varen defensar i varen lluitar. Que anhela la justícia, però sobretot el que vol és la dignitat de cadascun i de cadascuna de nosaltres, de tots i de totes. I sí, sí, Joan Coma, ho farem. Ho farem de manera resistent, ho farem persistent, una i una altra vegada, tantes vegades com calgui. Les places i els carrers són de les persones que lluiten el dia a dia, i aquesta n'és una lluita que ens farà forts. Ho farem de manera pacífica, com ho hem demostrat tantes vegades, com ho hem fet al llarg de la història col·lectiva. I ho farem per tu, amb determinació, de manera inamovible, fent pinya junts, perquè sabem que només junts guanyarem. Amics i amigues, un únic missatge: junts, forts, ferms i inamovibles. Nosaltres vàrem començar un dia, nosaltres hem de culminar el nostre anhel, que no és altre que veure Catalunya independent. Visca Catalunya! Visca! Independència! Vindrà! Independència! Vindrà! Independència!